la Mola. I res, quasi uns 20 quilòmetres ens queda per davant i ja està, anem a començar la segona tanda per arribar als 100. Ja tenim 50 i aquests seran els 51 i 52, o sigui que això comença la compta enrere de la segona tanda. Res, això sembla que va bé, així que anem-hi, comencem! Hem arribat al mig del bosc. Aquest bosc va patir un incendi fa molts anys perquè estan tots els arbres cremats i tot està pelada a la muntanya. Estem a punt d'arribar a la Mola i ens hem trobat aquesta cabana de pedra que està feta aprofitant la roca de la muntanya. La veritat és que està en molt benestar, està molt xula i res, molt curiós aquí al mig del camí. Un lloc que si passeu per aquí no dubteu en vindre a veure, està tot net i està perfecte, o sigui que molt xulo, una curiositat que hem trobat aquí en aquest bosc que com us he dit, va patir un incendi fa uns anys. Bé, continuem, que ja queda poquet. Al 51, la Mola, de 318 metres. Res, la ruta molt xula, tota va per pista i res, la veritat és que molt bé. Res, ara anem a escriure el llibre de piulades. Si em seguiu, us l'ensenyo. Això, aquí dintre hi ha el llibre de piulades, que és de ferro. Aquí dintre hi ha una llibreta i un bolí. Ens anem a escriure conforme hem estat aquí. Bé, anem a fer el ritual de sempre, però una miqueta d'aigua, descansant 2 minutets i seguirem tot aquest camí fins a arribar al següent cim, que el tenim allà davant, que és la Tossa Grossa. Així farem els 2 cims que us he dit al principi. Apa, vinga, anem a reposar forces i continuem el camí. Partim de la Mola i anant cap a la Tossa Grossa, ens hem trobat al mig del camí el Pi del Marcel·lí. És un punt de referència de Bonastre. Té més o menys 80 anys i serveix per donar ombra i ofereix seient a tots els que fan senderisme, a tots que caminen per la muntanya, o sigui que un lloc molt xulo i un pi molt maco. Res, ja sabeu, si veniu per aquí, passeu a visitar-lo, vinga, anem! Tossa Grossa de Montferri. Res, una ruta molt fàcil, hem vingut des de la Mola, ja ho sabeu, i res, vull dir, arribes un tros de carretera, agafes la pista, puges cap aquí, i res, tot genial, tot molt bé, i ara anirem per la Carena, arribarem a la Torre del Moro, i allà, bueno, farem unes altres fotos, aquestes coses que fem, i baixarem cap al poble perquè el cotxe, que hi ha una miqueta de gana. Apa, vinga, bevem una miqueta d'aigua i continuem el camí. La Mola i Tossa Grossa de Montferri. Hem fet una ruta circular, sortir des d'aquí des de Salomó i res, genial. La veritat és que hem passat tot per pista i per corriols per pujar dalt de la muntanya, però tot ben fresat i la veritat és que molt agradable. Per la pista hem passat per vinyes, hem passat per oliveres, hem vist moltes barraques de pedra i res, la veritat és que molt variat i molt xulo, genial. Així que ja sabeu, si us animeu, voleu fer una ruta senzilleta
i voleu fer 2 cims alhora, veniu fins aquí a Salomó i feu la nostra ruta, que us agradarà molt. Res, ara ja només queda dir-vos bye bye, fins al proper Cimo Ruta!